és un centre on s'atén pacients amb malaltia inflamatori intestinal que ha de tenir unes característiques concretes. El cori central de la unitat està dintre dels serveis d'aparell digestiu i ha de tenir com a mínim 2 metges dedicats específicament a aquesta malaltia i una infermera. En els llocs on hi ha servei de pediatria, també hi ha un pediatre que es dedica específicament a la malaltia inflamatòria amb el suport del servei de digestiu d'adults dels metges que es dediquen específicament a la malaltia inflamatòria. Hi ha d'haver-hi també una endoscòpia avançada, és a dir, s'han de poder realitzar tècniques d'endoscòpia, per exemple, de dilatació d'estenosis, però a més hi ha d'haver-hi també suport del servei de cirurgia, hi han d'haver-hi cirurgians específicament dedicats a la cirurgia de la malaltia inflamatòria i radiòlegs especialitzats en la malaltia inflamatòria. En aquests centres hi ha d'haver-hi accés a les tècniques que diem sectorials, és a dir, el TAC, la ressonància, ecografia, per descomptat, i després hi han d'haver-hi tota una sèrie d'especialistes que hem de tenir de referència, preferiblement hauria de ser sempre el mateix especialista, de malalties associades, reumatòlegs, oftalmòlegs, i com que afecta moltes vegades amb dones amb edat jove, fèrtil, que desitgen tenir fills, doncs tenim també obstetres de referència.